Se movilizan bomberos, Guàrdia Civil. O bé ha tingut un accident o bé s'ha suïcidat. En la escena encuentran entre las pertenencias de la víctima que llevaba una serie de pastillas de diazepam. Perquè també el suïcidi és una de les coses a les que recorrim. Que ho havia fet perquè unes veus li deien feu. Que parece ser que la acumulaba en deudas con diferentes entidades bancarias y se le había hecho una pelota importante. No estaven davant un suïcidi, sinó davant un possible assassinat. Agost de 1998. Era un nou dia d'estiu calorós i assolellat al Pla i al Migjorn de Mallorca. Situat entre Algaida i Llucmajor, el Puig de Randa, de poc més de 500 metres d'altura, és un excel·lent mirador panoràmic de Mallorca. Són molts els visitants que circulen per l'estreta carretera de només 5 quilòmetres amb l'objectiu de visitar l'ermita de Sant Honorat, el santuari de Gràcia i el de Cura. O senzillament poder gaudir d'unes vistes privilegiades. Un lloc idíl·lic, carregat d'espiritualitat, que el dia 16 d'agost va quedar marcat per la desgràcia. Ens trobam el dia 16 d'agost de l'any 1998. Dues persones que anaven passejant de vora d'un penya-segat de la zona de Cura, a Randa, comuniquen a la Guàrdia Civil que han trobat el cadàver d'una dona. Un avís donat per una parella de senderistes alertava de la presència del cos d'una persona al fons d'un barranc. Es tractava d'una dona que es mantenia immòbil i que per on es trobava semblava haver patit un accident important. Se movilizan bomberos, Guàrdia Civil y llegan al lugar donde está el cadáver. Els agents desplaçats fins al lloc detallat per l'avís certificaren la mort de la dona. La primera anàlisi del cadàver apuntava indubtablement que la víctima s'havia precipitat des del penya-segat i abans d'arribar a terra s'havia colpejat violentament amb diversos arbres. Que es una persona que se ha precipitado desde una altura de cerca de 50 metros y lo que encuentran ya es el cadáver en bastante mal estado. De hecho, se explica que ha caído sobre un árbol y que el impacto ha sido tan grande, sobre un acebuche, y que el impacto ha sido desde 50 metros, ha sido tan grande que ha roto el tronco del árbol.
com a conseqüència d'aquesta caiguda, aquesta dona va morir tot d'una. Tenia cots en els caps i tenia una sèrie de fractures i la mort va ser instantània. En el moment de la troballa, la dona no duia cap documentació que permetés identificar-la. Però en una de les butxaques hi localitzaren algunes pastilles d'un potent tranquil·litzant. Després de finalitzar la inspecció ocular a la zona on havia estat localitzada la víctima, es va procedir a l'aixecament del cadàver i al seu posterior trasllat a l'Institut Anatòmico-Forense. A partir d'aquell moment ja s'inicia una investigació i en principi se pensen que ha estat una dona que segurament o bé ha tingut un accident o bé s'ha suïcidat. En la escena encuentran entre las pertenencias de la víctima pues, que llevaba pues, una serie de pastillas de diazepam, ¿no? Entonces, bueno, eso ya lleva a sospechar que pueda tratarse de una persona que, en fin, que sufría depresión o tenía algún tipo de trastorno mental y que puede tratarse de un suicidio. Además, por el hecho de que también parece que es alguien que se ha precipitado y es una forma más o menos frecuente de que se meten los suicidios, pues bueno, por ahí van un poco los primeros tiros. Durant les hores posteriors al descobriment del cadàver, els agents de la Guàrdia Civil desplaçats fins al Puig de Randa pentinaren la zona intentant trobar-hi qualsevol classe d'indici que ajudés a identificar la dona. Els investigadors no es torbaren a localitzar a la part superior del penya-segat, des d'on suposadament s'havia precipitat la dona, una motocicleta estacionada al costat de la carretera. La cerca posterior en els registres de vehicles de la matrícula del ciclomotor va proporcionar la identitat d'una dona de nacionalitat estrangera que en figurava com a propietària. La moto està a nom d'una dona estrangera i inicialment se sospita que la morta és aquesta dona estrangera. Al principio piensan que, bueno, que eso puede tener relación y que el cadáver puede ser el de esa chica. En un primer moment es va determinar que la víctima era una dona de 28 anys, veïna de Palma, les inicials de la qual eren AA. Però aquesta suposició va ser descartada quan la persona que apareixia com a titular del vehicle va ser localitzada en vida i va assegurar que havia venut la moto feia temps. A més, es va obtenir la informació que al matí del dia 18 d'agost s'havia interposada a dependències policials una denúncia per la desaparició d'una dona. Era una veïnada de Llucmajor, Francisca Puigcerver, que immediatament va ser identificada com la persona que havia caigut pel precipici. Llegan a la conclusión de que la víctima es una mujer de 45 años que se llama Francisca Puigcerver, que vivía en Llucmajor. Francisca Puigcerver tenia 45 anys en el moment en què varen ocórrer els fets. Era originària de Porreres. A Llucmajor, on residia des de feia temps, al carrer de Sant Llorenç, era coneguda com Francisca Portell. Na Francisca estava separada i tenia un fill que també vivia a Llucmajor. La dona dedicava gran part del dia al seu treball de cuidadora. La feina que tenia era cuidar d'una dona major, també del poble. Era una persona molt coneguda i apreciada a Llucmajor, on la notícia de la seva mort va omplir de sorpresa i consternació tots els veïnats. El 17 d'agost de l'any 1998. Després de confirmar-se la identitat de la víctima, agents de la Guàrdia Civil es dirigiren al domicili del seu fill, Joan Cerdà, a Llucmajor. Ell era la persona que havia interposat la denúncia per la desaparició de sa mare durant el matí del dia 16 d'agost.
Una vegada que la Guàrdia Civil ja sap que la víctima és aquesta dona, el primer que fa és cercar en els seus familiars. Joan Cerdà va relatar als agents que el matí del 16 d'agost va anar a ca la senyora gran que cuidava sa mare amb l'objectiu de veure-la. De camí al domicili, es va trobar una neboda de l'anciana que li va comentar preocupada que sa mare no havia anat al domicili de la seva tia aquell matí. Després de comprovar que na Francisca tampoc era a casa seva, en Joan va explicar com intentaren localitzar inútilment sa mare a diverses clíniques de Palma, fins que va decidir interposar una denúncia per desaparició a la policia. Segons el relat d'en Joan, quan va saber la notícia que s'havia trobat el cos sense vida d'una dona en un barranc del Puig de Randa, tot d'una va pensar que podia tractar-se de sa mare, ja que la dona patia una forta depressió que podia haver-la conduït al suïcidi. Sufría de frecuentes depresiones, que era una persona que, pues, en fin, que estaba siempre un poco alterada y que no le sorprende tampoco, pues, que pueda haber sido un suicidio. Diu que sa mare estava malalta, que tenia aquests episodis d'epilèpsia i de depressió i, a més, ell manifesta que sospita que sa mare s'ha suïcidat. El testimoni ofert per Joan Cerdà definia sa mare com una persona fràgil, una dona que patia una profunda crisi depressiva que l'obligava a medicar-se. La declaració va ser verificada pels investigadors i es va poder comprovar que, com havia contat en Joan, sa mare havia estat internada diverses vegades a causa dels seus episodis depressius. 18 d'agost de 1998. A primera hora del matí es varen conèixer els resultats de l'autòpsia practicada al cos sense vida de Francisca Puigcerver. L'estudi forense va confirmar com a causa de la mort els importants traumatismes que va patir en precipitar-se des d'una altura aproximada de 60 metres. Lo que la autopsia demuestra es que no ha habido agresión previa, ni una lucha, ni ha habido nada. Que la causa de la muerte es el shock traumático de la caída, ¿no? Un resultat que inicialment apuntalava la hipòtesi del suïcidi com la causa de la mort de la víctima. Amb el cas de Francisca Puigcerver pràcticament conclòs, els investigadors intentaren reconstruir les darreres hores de la víctima abans que, segons apuntaven les proves recopilades fins al moment, saltàs des d'un penya-segat del Puig de Randa. La declaració del seu fill assenyalava que al matí del dia 16 d'agost sa mare no havia anat a treballar a ca l'anciana que cuidava. La madre trabajaba cuidando a una señora mayor allí en Llucmajor, a una anciana. Y la cuidaba de día. Y de hecho la iba a levantar por la mañana. L'absència d'Anna Francisca al seu lloc de feina va ser confirmada per la neboda de la senyora. Va explicar que en Joan s'havia topat amb ella en el moment en què ell precisament es dirigia a cercar sa mare a la casa on feia feina. Y es la sobrina de esta señora con la que él se cruza, que le cuenta, bueno, que su madre no ha ido esa mañana, no se ha presentado al trabajo a ayudar a su madre a levantarse. Y él también le transmite, parece ser a la sobrina, que bueno, que un poco le extraña mucho, ¿no? Que su madre, bueno, que tiene un carácter un poco cambiante y que a saber dónde estarà, ¿no? Segons el relat de la dona, després d'explicar a en Joan Cerdà que sa mare no era al domicili, varen telefonar a diverses clíniques i hospitals i després avisaren els cossos de seguretat de la desaparició de Francisca. Que es lo que hace que de alguna manera, a pesar de esa primera sospecha de, bueno, esto puede ser de esa chica que tiene ahí su moto, que es la que encuentran, que luego no tiene nada que ver, pues luego ya sí que tiran del hilo y dicen, bueno, hay una persona desaparecida, vamos a ver si se trata de esta mujer.
La veïna de Llucmajor va continuar el seu relat afegint-hi que, segons li havia contat en Joan, l'hora baixa del dia 15 d'agost s'havia barallat amb sa mare, però la discussió no havia anat a més. Quan se li va demanar com es trobava en Joan davant la desaparició de sa mare, va assegurar que el va veure tranquil, que no es va mostrar nerviós en cap moment. I el fill no se posa gens nerviós davant la possible desaparició de sa mare. Se mostra completament, tranquil. Ell justifica que és habitual que sa mare estigui desapareixi de tant en tant i que estigui un parell de dies desapareguda. El 18 d'agost, el treball dels agents de la Guàrdia Civil encarregats del cas es va dirigir a intentar localitzar algun testimoni que pogués haver vist Francisca Puigcerver l'hora baixa del dia 15 d'agost, en el tram de temps comprès entre que va sortir de Ca la Dona on treballava i el moment de la seva mort. Per a sorpresa dels investigadors, diversos testimonis de Llucmajor asseguraren que aquella hora baixa havien sentit el renou produït per diverses motocicletes al Puig de Randa, als voltants d'on s'havia trobat la moto de Francisca Puigcerver, però que al cap d'una estona només havien vist baixar del lloc una motocicleta conduïda per un home. Hay unos testigos que han estado en la zona, digamos, del Puig de Randa, en la parte de arriba. Van sentir renou i que de tornada només van veure una moto. Quan se'ls va demanar si havien estat capaços d'identificar la persona que baixava del Puig de Randa conduint la motocicleta, els testimonis oferiren una descripció física de l'home. La descripció física del conductor d'aquesta moto coincidia amb el fill de la víctima i, per tant, això ja va encendre totes les sospites de cara a que no estaven davant un suïcidi, sinó davant un possible assassinat. Bueno, Joan Cerdà, que entonces tenía en aquel momento, en el año 1998, tenía 26 años, trabajaba de ayudante de sepulturero en el cementerio de Llucmajor. En el moment dels fets, el jove vivia en la seva lota en una casa de la qual compartia la propietat amb na Francisca, sa mare. De caràcter reservat, en Joan era conegut a Llucmajor per ser una persona tranquil·la, gens conflictiva, i de la qual no es coneixia cap incident. Però pel que veritablement es coneixia en Joan a Llucmajor era pels deutes que havia acumulat durant els darrers anys. Una situació que li havia causat molts problemes i que havia revelat al seu entorn d'amics. En Joan havia acumulat una deuta de 4 milions de pessetes, era una deuta que tenia en el banc i li estaven reclamant. Porque hay que ponerse en el año 98, pues 4 millones de pesetas, que parece ser que la acumulaba en deudas con diferentes entidades bancarias, y se le había hecho una pelota importante. 19 d'agost de 1998. Començava un calorós dia d'estiu a Llucmajor. La hipòtesi inicial que assenyalava el suïcidi com a possible causa de la mort de Francisca Puigcerver s'havia posat entre interrogants després de les darreres informacions obtingudes pels investigadors. Hi havia dades que apuntaven a la possibilitat que na Francisca, en algun moment de l'hora baixa del 15 d'agost, moments abans de precipitar-se des del penya-segat, podia haver estat acompanyada per una altra persona al Puig de Randa. La descripció física de l'acompanyant que oferiren diversos testimonis coincidia en la d'en Joan, el fill de na Francisca.
Durant el matí del dia 19, els investigadors intentaven aconseguir qualsevol classe d'informació rellevant que ajudés a determinar quina era la relació existent entre mare i fill. Diversos testimonis asseguraren que, encara que era freqüent veure'ls junts i que aparentment la relació entre ells era bona, la realitat era molt diferent. Se sabia que als darrers temps els desacords entre mare i fill eren constants, amb discussions freqüents i un gradual distanciament entre tots dos. Això era de domini públic, segons deien per allà, no s'entenia molt bé amb sa mare, tenien discussions i tal. Després de les noves informacions obtingudes, els agents de la Guàrdia Civil encarregats del cas varen decidir tornar a prendre declaració a Joan Cerdà. Tractaven de determinar si hi havia alguna informació referent a la mort de sa mare que no hagués posat en coneixement dels investigadors. Amb aquestes sospites i amb aquestes dades que va recollint la Guàrdia Civil, tornen a citar a les oficines de la Guàrdia Civil en el fill. A la seva nova declaració, en Joan va repetir que l'opció més plausible és que sa mare s'hagués suïcidat. I va afegir que de vegades na Francisca també havia patit importants caigudes a causa del seu estat de salut. D'aquesta manera obria la possibilitat que la víctima s'hagués precipitat pel penya-segat de manera accidental. El jove va declarar que la relació amb sa mare era bona, com la que qualsevol fill manté amb una mare, i també va afirmar no haver estat amb ella a l'hora baixa del 16 d'agost. Quan se'l va informar que algunes persones asseguraven haver vist un motorista de característiques físiques compatibles amb les seves baixant des del Puig de Randa a una hora coincident en la de la mort de sa mare, li van manifestant les contradiccions de que no encaixen en les dades que ells han anat recollint en els darrers dies. En Joan, que s'havia mostrat tranquil durant l'interrogatori, va canviar la seva actitud i ara semblava nerviós. Angoixat per la situació, va confessar immediatament ser l'autor de la mort de sa mare. I finalment el jove confessa que sí, que efectivament no se tracta d'un suïcidi, sinó que ha estat ell que va espitjar a sa mare, li va provocar la caiguda per aquest penya-segat d'aquesta zona i va provocar sa mort. Davant els atònits responsables de la investigació, en Joan va començar a relatar com l'hora baixa del dissabte 15 d'agost s'havia desplaçat fins a la casa on treballava sa mare per a convidar-la a fer una volta amb moto. Le propone, vamos a subir al monasterio de Cura, allí en el Puig de Randa, a ver el paisaje. A na Francisca li va semblar una bona idea i varen quedar que es veurien quan ella acabés la feina. Segons el relat d'en Joan, mare i fill, amb les seves respectives motos, varen fer el recorregut de la carretera cap al Puig de Randa fins que varen arribar a una zona pròxima al santuari de Cura, on varen baixar de la moto amb la intenció de dirigir-se a un mirador situat a la part superior d'un dels penya-segats. El jove i sa mare caminaren plegats fins a un lloc concret on suposadament poder passar una agradable estona junts, gaudint del paisatge.
Él recuerda un detalle que es irrelevante, pero que demuestra que él pues sí que tiene presente lo que ocurrió ahí, que hacía mucho viento, porque la madre intentó encender un cigarrillo y no pudo hacerlo porque en ese momento soplaba mucho viento. En un moment donat, en Joan Cerdà va animar sa mare a acostar-se més a la vora del precipici per a poder contemplar més bé les vistes. La emplazó, ¿no?, a acercarse al precipicio para luego empujarla. Amb una gran fredor, el jove va confessar que havia posat les mans damunt sa mare i l'havia empesa. Després de confessar-se l'autor del crim, va assegurar als agents que en cap moment va planificar matar sa mare. Va explicar que en aquell instant va patir un moment d'ofuscació i va sentir un impuls irrefrenable que va acabar en la mort d'Anna Francisca. Su intención en ningún momento había sido matar a su madre. Fue que en un momento se puso la mente en blanco, sufrió como un arrebato que ni él mismo sabe explicar y que en el mismo momento en que la había empujado, él ya se había arrepentido. El que diu és que se va ofuscar, no?, i que va espitjar a sa mare, però no arriba a donar una explicació lògica de per què va cometre aquest acte. Segons el relat del jove, després de cometre el crim, va desplaçar la motocicleta de sa mare 200 metres en fora del lloc on estava aparcada. Él explica que también ha ido a mover la moto de su madre ahí para, de alguna manera, ocultarla, ¿no? A continuació, se'n va tornar a casa seva on va passar la nit. Parece que le cuenta a la pareja que él lo que ha hecho es que ha estado paseando por la zona de Llucmajor con la motocicleta, yendo de un lado para otro, que no ha hecho nada en concreto, ¿no? En aquel momento no se sabe nada, ni de que la madre haya desaparecido, no se sabe nada. Entonces él, no dice nada a nadie. Cap a les 7:30 del matí del 16 d'agost, en Joan va tornar al lloc dels fets i va moure la moto de sa mare una altra vegada. Y luego se vuelve a su casa. Unes hores més tard, en Joan va anar cap a la senyora que sa mare cuidava amb la suposada intenció, segons el seu propi relat, de trobar-se amb ella. Que él, a pesar de saber lo que ha hecho y de lo que ha ocurrido, por alguna razón su mente no lo ha procesado y él cree que llegará a casa de esta señora al día siguiente o cuando sea y encontrará a su madre. O sea, él cree que él le dice, confiesa el crimen y acto seguido dice que él pensaba que su madre estaba viva. Després de finalitzar la seva declaració, Joan Cerdà va ser arrestat i traslladat als calabossos de la Comandància de la Guàrdia Civil de Palma a l'espera de ser posat a disposició judicial. – 20 d'agost de 1998.
Els veïnats de Llucmajor es fan ressò de la notícia de la detenció de Joan Cerdà com a presumpte autor de la mort de sa mare. Els amics i coneguts de la família, commocionats pel terrible succés, no entenen quin motiu podia tenir en Joan per haver estat tan cruel. Durant el matí del dimecres 20 d'agost, Joan Cerdà va ser posat a disposició judicial. Després de ratificar davant la jutgessa d'instrucció del cas la declaració oferta en seu policial, i simplement se va limitar a dir que era el que havia declarat ella de la Guàrdia Civil. Però que ho havia fet i que estava arrepentit, però que ho havia fet perquè unes veus li deien feu. l'homicida confés va ser traslladat a la presó provincial de Palma, on va quedar internat a l'espera de ser jutjat. L'ingrés a la presó de Joan Cerdà després d'haver confessat ser l'autor de la mort de sa mare suposava un punt d'inflexió en la instrucció del cas. Perquè més enllà del relat ofert per l'acusat, encara havia alguns aspectes del succés per resoldre. Durant els dies posteriors al crim, els investigadors tractaven d'esbrinar el motiu pel qual el jove hauria matat sa mare. El mòbil podia ser una peça clau per a determinar la pena que s'imposaria a l'autor en el futur procés judicial. A més de la complexa relació existent entre mare i fill i del suposat rampell que va declarar haver sentit l'acusat, els agents de la Policia Judicial de la Guàrdia Civil varen establir com a principal línia d'investigació que el motiu del crim fos econòmic. La Guàrdia Civil descobreix que darrere aquesta mort pot haver un mòbil econòmic. La hipòtesi es fonamentava en els deutes que l'acusat havia contret en diferents entitats bancàries els darrers mesos. Que difícilment podria fer front només pagant el seu sou. Uns deutes que en Joan suposadament hauria tractat de solucionar hipotecant el pis on vivia, del qual sa mare tenia l'usdefruit. Ell s'havia plantejat la possibilitat de demanar una hipoteca damunt un pis que compartia amb sa mare. Sa mare era l'usufructuari d'aquesta vivenda i així era com un sistema al manco per poder fer front en aquesta deuta. Entonces parece ser que él pretendía que su madre autorizara la hipoteca de la casa donde vivían para poder hacer frente a esas deudas. La hipòtesi policial assenyalava que la suposada negativa de la víctima a firmar l'autorització perquè el seu fill aconseguís el préstec hipotecari hauria estat el detonant perquè l'acusat volgués llevar del mig sa mare. Amb la seva mort tenia via lliure per a dur a terme els seus plans. Y es donde, una vez que se conoce esta situación, la Guardia Civil sospecha que eso puede ser, o puede haber sido, o puede tener relación con el móvil del crimen. Durant els mesos que en Joan va estar a la presó, des del jutjat d'instrucció es va sol·licitar un examen psiquiàtric del jove per determinar si patia algun tipus d'alteració mental que pogués condicionar la seva acusació davant els tribunals. Els forenses que li feren el reconeixement varen apreciar que es tractava d'un jove immadur amb un desenvolupament emocional que havia estat condicionat per la separació dels seus pares i pel trastorn depressiu que patia sa mare. El fet de tenir un pare o una mare que té un trastorn depressiu, efectivament sí té certa transcendència,
perquè ens nutrim no només del menjar, sinó també de les emocions. I una persona que efectivament no es troba bé, doncs nutreix pitjor d'emocions el fill que té a càrrec. Tenir una pare o una mare amb un trastorn depressiu pot afectar una miqueta en el desenvolupament d'aquest fill o d'aquesta filla. L'estudi psiquiàtric realitzat a Joan Cerdà el va qualificar com una persona conscient dels seus actes, plenament capaç d'elaborar un pla per a acabar amb la vida de la seva mare i posteriorment executar-lo. La salut mental, com a gran desconeguda, sempre ha servit com a excusa a moltes coses. El fet que ell al·legués una malaltia mental o una possible esquizofrènia, al final ho cerca, segurament, per exculpar-se el fet que crim, on hi ha després unes conductes que intenten tapar el crim, això ja ens reflecteix que no hi ha un trasfons de salut mental al darrere. Quan existeix un crim secundari a una malaltia mental greu, el que passa és que hi ha un convenciment de l'acte. En aquest cas, no hi ha un convenciment de l'acte, perquè després intenta amagar l'acte que ha realitzat, amb la qual cosa el trasfons de salut mental és incert. Dilluns 16 d'octubre de l'any 2000. Dos anys després del conegut com a crim de cura, va començar a l'Audiència Provincial de Palma el judici amb jurat popular contra Joan Cerdà. El Ministeri Fiscal sol·licitava una pena per a l'acusat de 19 anys de presó per l'assassinat de Francisca Puigcerver amb l'agreujant de parentiu. Per part seva, la defensa del jove va sol·licitar, en un nou gir dels esdeveniments, la lliure absolució del seu client, establint que, malgrat la seva confessió inicial, en Joan no havia matat sa mare. Cuando llega el día del juicio, él cambia radicalmente de versión. Dice que no, que él no mató a su madre. En la seva declaració davant el tribunal, Joan Cerdà va negar haver proposat a sa mare anar fins al mirador del Puig de Randa i, per contra, va afirmar que havia estat ella qui li havia demanat que li acompanyés. Ell diu que va ser sa mare que el va cridar perquè no se trobava bé, estava molt nerviosa, havia tingut una brega verbal amb una neboda de la dona que cuidava, que necessitava sortir i xerrar. Segons aquesta nova versió, mare i fill haurien pujat en dues motos fins al Puig i després de passar-hi una estona junts, en Joan hauria deixat sa mare allà tota sola i se n'hauria tornat cap a casa seva. Va manifestar no haver tornat a saber res d'ella fins l'endemà, quan el varen avisar de la seva desaparició. A la pregunta de per què havia canviat la seva declaració després d'haver confessat ser l'autor del crim en seu policial i al jutjat d'instrucció, en Joan va al·legar que el motiu era que la primera vegada que va testificar es va sentir condicionat i pressionat pels investigadors del cas. Y él dice que lo confesó porque la Guardia Civil le presionó diciéndole que si no confesaba también detendrían a la que entonces era su pareja y que él, para proteger a esa pareja que tenía entonces, pues se autoinculpó. I que aquesta confessió havia estat una confessió forçada per la Guàrdia Civil amb un únic motiu, perquè el varen amenaçar, segons ell, en què també detendrien a la seva al·lota. I ell, en aquell moment, pensava que aquesta al·lota estava embarassada. Segons el seu relat,
Si ara es desdeia de la seva confessió era perquè la seva exparella havia iniciat una nova relació amb un altre home. Dices que se ha enterado que la que entonces era su pareja está con otra persona y además él pensaba que estaba embarazada, que esperaba un bebé de él y que, bueno, que la había engañado y que aquello no era cierto y que, bueno, que no tenía ninguna necesidad de proteger a esa persona. L'estratègia desenvolupada per la defensa de Joan Cerdà pretenia allunyar el seu client de qualsevol relació amb el crim de Francisca Puigcerver. També negava que l'acusat tingués cap motiu per posar fi a la vida de sa mare i va intentar desmuntar el mòbil econòmic que sostenien els investigadors i la fiscalia. La defensa cuestionó el móvil del crimen, que es lo de la hipoteca, la negativa de la madre a autorizar la hipoteca, diciendo que él podría haber hecho frente a las deudas con el dinero que le daba su padre, ¿no? Y que también se demostró pues, que, en fin, que el padre le podía haber avalado pues, el pago de esas deudas. Durant el procés judicial, les hipòtesis desplegades pels advocats de l'acusat situaven com a possible causa de la mort d'Anna Francisca el suïcidi. Que realment sa mare el que va fer és que se va suïcidar, que ell no va tenir cap tipus de relació amb que ni la va espitjar ni que ell havia mentit tant a la Guàrdia Civil com al jutge que la va enviar a presó. I obrien també la possibilitat que la dona hagués caigut per accident a causa d'un suposat atac epilèptic. La defensa incluso presenta un perito, una prueba pericial en la que se viene a explicar que existe una posibilidad de que la mujer sufriera un ataque epiléptico mientras estaba mirando el paisaje y que eso fue lo que le ocasionó la caída sin la necesidad de que nadie la empujara. Aportaba, digamos, como un indicio de que eso hubiera ocurrido el hecho de que Francisca se había mordido la lengua, que es una característica típica de personas que sufren ataques epilépticos. Y efectivamente el cadáver apareció con la lengua mordida, de modo que eso pues, apoyaría esa teoría o esa tesis de que estando en el barranco sufrió un ataque epilèptic i se cayó para abajo. Durant el judici es varen presentar davant el jurat popular les proves incriminatòries contra Joan Cerdà recollides durant la fase d'instrucció del cas. Una d'aquestes proves era la declaració d'un testimoni directe que havia vist l'acusat empenyent la moto de sa mare al Puig de Randa després de suposadament haver comès el crim. Cuando llevando la moto de su madre, que también es una parte de lo que él mismo parece ser que dice en la declaración, ¿no? Entonces, bueno, vendría a confirmar pues bueno, que hubo ese ánimo de ocultación o en un momento dado de intentar esconder algún indicio o alguna pista que pudiera llevar a la Guardia Civil a sospechar de él, ¿no? Malgrat els intents de Joan Cerdà de convèncer el jurat de la seva innocència, el conjunt d'indicis que l'assenyalaven, afegits a la seva detallada confessió inicial, constituïen una sòlida base perquè el jurat popular considerés que l'acusat era la persona que es trobava darrere de la mort de Francisca Puigcerver. El jurat popular li dona la raó a la fiscalia. És a dir, que no va ser una declaració forçada, sinó que va ser una declaració sincera, no? Que ell confessava aquesta situació, confessava que havia matat a sa mare i que ell, aquesta segona versió, la presentava per intentar com una única possibilitat de sortir net d'aquest judici, però finalment no va ser així. El 25 d'octubre de l'any 2000. L'Audiència Provincial de Palma va dictar sentència condemnatòria contra Joan Cerdà. Se le declara culpable de asesinato con las agravantes de alevosía y parentesco. El jove va ser condemnat a 18 anys i 9 mesos de presó per matar sa mare llançant-la des d'un precipici del Puig de Randa, aparentment per les grans desavinences de tipus econòmic que tenien.
Lo que se concluye judicialmente, la verdad judicial de este caso, es que el móvil fue la negativa de la madre a autorizar la hipoteca de esa casa para que él pudiera hacer frente a sus deudas. L'advocat de la defensa va presentar un recurs al Tribunal Superior de Justícia perquè no estava d'acord amb la sentència. No obstant això, al gener de 2001, el tribunal va confirmar el veredicte i rebutjar l'apel·lació. La condemna per l'assassinat de Francisca Puigcerver va suposar el punt final d'un tràgic succés que va posar Joan Cerdà a primera línia informativa. El jove que va simular el suïcidi de sa mare amb l'objectiu d'eliminar qualsevol classe de responsabilitat en la seva mort. Doncs de seguida recórrer al suïcidi, no? Perquè també el suïcidi és una de les coses a les que recorrim més ràpidament, perquè com que és un tabú i com que ningú en parla i si es tanca amb suïcidi ja no es tornarà a investigar mai més. No? Llavors ell aprofita que la mare es trobava malament a nivell de salut mental per intentar excusar-se ell mateix. Un parricidi cruel i despietat, comès per qüestions econòmiques. Un crim que encara es recorda especialment als voltants de Randa. Una mort i uns fets que ja formen part de la memòria negra de les Illes Balears.